Mira com baixen esquiant per allà. Típica estació d'esquí en un centre comercial. Aquest era el més gran, no? Ara estem... el de Dubai és el més gran. El Dubai. Ara estem al segon centre comercial de Dubai, que aquest es diu Emirates Mall, o alguna cosa, Mall of Emirates. Hem tingut una... Aquest és el model número 2 de la tela. Quan hem arribat aquí amb la taxista s'ha posat per una entrada de cotxes privats, s'ha posat no taxi. I llavors un senyor del mall l'ha fet fora i ha dit, i la senyora, pues aviseu abans. I el senyor, hi ha un rètol aquí fora que posa no taxis. I total, s'han començat a escridassar la nostra taxista amb el senyor del centre comercial. A tot això la Dylan ha començat a vomitar. Però molt. Molt. Fins al punt que, bueno, ara hem entrat a dintre, hem anat a una botiga a comprar robeta per la nena i robeta per la Maria, perquè, clar, ha vomitat tot per sobre la Maria. I pel cotxe una miqueta també. Total, que semblava que tot anava bé i de cop s'ha començat a escalar tot fora de proporció d'una manera rapidíssima, no? Però ha sigut divertit, ha sigut una experiència. Ja la Dylan està fascinada amb la neu. Que són de veritat! El què? Els pingüins. Això és curiós, però també és una altra d'aquelles coses que dius... Pobrets pingüins. Que et pots tocar! A veure, aquí algú ha perdut. Algú ha perdut. Baixa sense evitar succés. Això que sembla una sala d'una discoteca és l'estació de tren. Hem d'agafar Episalat Metro Station 2. Per anar al Creek, no? Per anar al ras. Igual que el metro de Londres. Sí. Uau, mira quin metro. Quin gustasso de transport públic tenen aquí, tu. No és particularment car. Què ha passat? L'Ale s'ha colat al vagó de les senyores i els nens i tothom l'estava mirant perquè ella estava allà sentat mentre nosaltres estàvem de peu i hi havia una línia rosa al terra que posava Women and Children. Jo m'he sentat allà com si estigués al menjador de casa i es veu que allà, si et poses allà i ets un home, es foten 100... Com es diuen les monedes? Dirham. Si no surt durum. Es foten 100 durums de multa, que són com 20 lliures o 22 euros o alguna cosa així. Pues sí, èxit cap allà.
Cup, Pashmina Kashmir souvenir magnet cup. Pashmina Kashmir very dancing. Traditional cup. M'ha agafat un barco ara, no sé si ens veiem. Water taxi. Un water taxi. A les taxi. Està millor ara que li toca l'aire? Ai, quina soneta, oi? Estem a la piscina de l'hotel. A veure les nenes. Aquesta piscina està al sostre de l'hotel. Ara preguntaré si em deixa fer-ho el dron, però no crec. Estem ja de camí cap a l'aeroport de Dubai, destinació... Estem anant amb un taxista que també segurament acaba de veure The Fast and the Furious 8, Fate of the Furious. Ho està ara recreant per nosaltres, segurament les millors escenes. La nena ha dormit molt poquet avui, perquè ahir no es volia dormir i avui no es volia despertar. I ara, amb una mica de sort, arribarem a l'aeroport sense cap incident. Creurem els 6. Family with Children. Pels que no ho entengueu, Han abuat. Jo sabia que eren els negres aquests, perquè ja se'ls veien acampanats. That's racist. Aquesta senyora amb la samarreta taronja està en un altre planeta. Sí? A veure si ho feia aquí casualment. Això haurem de tallar del bloc, aquests comentaris racistes. Però que no és perquè siguin negres, és perquè estan empanats. Casually. Ho has dit només a moda de... Oh, shit. Ho has dit només a moda de... Oh, shit. De Emirates ens han deixat molt amablement un carrito per la nena. Dylan! Dylan? Hola! Cap a l'esquerra.
Sí? Ai, no vomitis, eh? Que vomites? Que estàs fent caca? It's in a glass cage of emotions. La clau de l'hotel t'agrada, eh? No surt el nostre. Tenim tota aquesta fila per nosaltres. Tenim 3 hores i mitja, oi? Queden 2:50 o així. 2 hores 50 minuts i estem a destinació. Baixant a Maldives. Mira, ara li mullarem el front a la nena. Mira. És que... Hem aterrat a Maldives, ara hem d'agafar un vol intern Correcte? d'uns 45 minuts, Correcte. que en principi ara ens han dit ui, us l'havíem guardat a les 8, però com que sou vosaltres i aneu amb un bebè, pues us els posarem a les 5, així en comptes de 5 hores us haureu d'esperar 2 només. Ui, de la Una mica. sortida haurem de pensar com ho fem, perquè el nostre vol té que surt a les 9 del matí. Pues haurem de... Haurem d'anar amb el primer del dia. Haurem de gestionar-ho bé. Ara estem esperant pel segon vol i ja veurem què fem. Ni se n'ha donat aquest vol. International Airport? De quin altre país pots arribar aquí? Doncs, hombre, bon dia, senyora. L'avió ha estat el 100% del vol adormida. Superterminal d'arribades. Hem arribat, estem esperant les maletes. Creiem que és aquesta cinta d'aquí.
perquè és l'única que hi ha. A la furgoneta barra taxi a la illa de Hanimadu. Hanimadu. Ara aquest taxi ens portarà a l'hotel. No sé quan triguem, però no res. Estem ara per una de les autopistes de la illa de Hanimadu, l'autopista principal de Hanimadu. A davant dos motorcycles. Hem d'arribar a l'hotel. Estem a la recepció, diguem. Està tot fet caldo, totes les cases, les carreteres i tot, i de cop i volta aquest pedazo d'hotel aquí. Finalment hem arribat a l'hotel. És molt fosc ara, per tant no farem un tour. De fet ens han ofert un tour i hem dit no, potser demà, perquè ara no es veu res. Però sí, és una habitació molt simple, però molt xuli. I ens han deixat això amb fulles de... En tot això jo crec que avui ja ho deixem aquí. Ho deixem aquí avui, Maria, o què? Deixem-ho aquí ja. Deixem-ho aquí, doncs ja està. Dispensin, Doncs ho deixem aquí.